Hola, sóc la Bruna i us parlaré del llibre Amni. Jo he triat aquest llibre perquè em va semblar curiós que fos de color blau i amb els braços allargats i se li estira tot. I m'agrada que és còmic i és així de fantasia. I també m'ha agradat, va de que ajuda els seus companys, els seus amics, i va fent entremaliadures o es disfressa amb el bambú el seu amic Ospanda de superherois i van rescatant gent una mica o així. I bueno, a mi m'ha agradat molt, molt, i així tot d'animals, els dibuixos i això. I jo els recomanaria a qui li agradin els llibres de fantasia i els còmics.